Darrer espai de la setmana del nostre Plaça Major a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Avui som a dijous, dia 7 de febrer, i el programa ens arriba bastant carregat. Avui els parlarem de la Gala Taurina, els parlarem del nou videoclip que presenten la gent a aquesta formació des de la Sénia, que s'anomenen Mascarats, i a més avui ens visitaran aquí al plató les superheroïnes. Aquests són els continguts del dia d'avui. Avui no hi ha dia internacional, però aquesta setmana, del 4 al 10 de febrer, s'està celebrant la Setmana Mundial de l'Harmonia Interconfessional. Aquesta setmana apel·la a la necessitat imperiosa que les diferents confessions i religions dialoguin perquè augmenti la comprensió mútua, l'harmonia i la cooperació entre les persones, i que els imperatius morals de totes les religions, conviccions i creences incloguin la pau, la tolerància i la comprensió mútua. És una setmana que se celebra, doncs ja veu, a nivell mundial. I ara sí, situats en el dia d'avui, posin-se còmodes perquè entrem en matèria. Comença el Plaça Major. I comencem parlant-nos del que serà la 7a edició de la Gala Taurina de les Terres de l'Ebre, que organitza l'agrupació de penyes i comissions taurines de les Terres de l'Ebre. Saludem, perquè tenim a l'altra banda del fil telefònic, el president de l'associació, que és Santi Albiol. Santi, benvingut al Plaça Major. Hola, bon dia, gràcies. Anem a parlar una mica d'esta 7a edició de la Gala Taurina. Explica'm-nos una mica en quin objectiu o en quina idea va néixer. Bé, és la 7a edició de la Gala Taurina. Sens dubte, després de 7 anys, s'ha consolidat ja com una de les festes referents al territori en quant a la defensa i unió de lo que és la festa dels bous aquí als nostres pobles. Tant és així que enguany, sens dubte, serà la que més afluència de públic rebrem, ja que avui per avui, dates d'ahir de nit que vam tancar definitivament ja tota la participació, estem prop de les 420 persones les que assistiran enguany en aquesta Gala Taurina que estem a Deltebre. Se fa a Deltebre aquest proper dissabte, concretament al Delta Hotel. Ja heu dit que les places ja estan cobertes, i a banda d'un sopar hi ha diferents reconeixements, hi ha guardons per a un premi de fotografia... Correcte, sí. Aquesta edició, a més, també li hem volgut donar un salt de qualitat respecte a les altres edicions, i tot el que seran les nominacions, és a dir, el que precedirà a el que és l'entrega dels premis de les 12 categories de premi que tenim, seran vídeos on se podran veure les nominacions a través de vídeos. A més, també, enguany hem canviat els tradicionals Premis Taurins Terres de l'Ebre, que teníem en 3 modalitats, per reconeixement a la feina que fan determinades comissions i penyes del territori. Així com també tindrem la presència d'un dels ganaders més importants a nivell de l'estat espanyol, que ve des de Sevilla i que és el representant de la ganaderia de Partido de Resina, que es diu José Luis Algora, estirant nosaltres tot el cap de setmana, i serà la nostra, diguéssim, invitació en aquesta edició de la Gala Taurina. Però és que, a més, també un agraïment especial i molt especial, com dic, a totes i cadascuna de les penyes i comissions del territori que enguany s'han volcat una vegada més i faran que sigui, per lo menos, un èxit de participació. Santi, suposo que això també indica una mica que la salut taurina o la salut de la tradició taurina està... gaudeix de bona salut, exactament. Sí, la veritat és que s'està fent molt bona feina per part de tothom, i això se demostra en actes com aquest. A més, a part de que, com te dius, estiran representades quasi bé el 100% de les penyes taurines del territori, també hi estan representats quasi tots els municipis en tradició amb bous a través dels seus ajuntaments. O sigui, que això també ens demostra el que veníem volent ja des de l'any 2017, en aquella jornada que vam fer de convivència i unió entre els pobles i l'agrupació, en un acte que vam fer al Canà, i que van assistir tots els alcaldes o representants dels ajuntaments del territori que fan bous. Això és el que et dia, és la bona feina que s'està fent, una feina que s'està fent de forma seriosa, amb ganes de ficar la festa dels bous al lloc que li pertoca,
I, sens dubte, a poc ho estem aconseguint i és el camí que hem de seguir. Doncs vinga, felicitats per aquesta nova edició. Esperem que us ho passéssiu molt bé, que sigui un èxit. Aquesta 7a edició de la Gala Taurina de les Terres de l'Ebre que organitzeu aquest proper dissabte a Deltebre. I res, la gent que ho vulgui seguir, doncs des d'aquí, des del canal Terres de l'Ebre, en farem un ampli reportatge i així la gent també podrà viure com ha anat aquesta nit. Santi, que vagi molt bé. Moltes gràcies, Lluïsa, i sempre gràcies a la cobertura que em feu des dels mitjans de comunicació d'aquí del territori. Gràcies, fins la propera. I nosaltres continuem perquè ja els hem dit que tenim bastant de contingut, però abans també ens fa gràcia estrenar algunes de les noves promos de la nostra programació aquí a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. La passió pel nostre futbol es viu cada diumenge a la nit al minut 91. Tots els gols, l'anàlisi dels resultats, imatges exclusives, entrevistes als protagonistes de la jornada, coneix a Michel Vinyes, tots els resultats dels equips ebrencs durant la jornada del cap de setmana a Canal Terres de l'Ebre. Doncs ja ho veu, hem estat muntant noves promos poquet a poquet durant aquesta setmana les aniran descobrint. Us ho dèiem abans, avui ens visiten les superheroïnes i és que anem a explicar-los la volta al món de les superheroïnes, aquest musical i espectacle. Tenim amb nosaltres la directora de l'Escola Municipal de Teatre de Tortosa, Marga Julià, benvinguda al Plaça Major. Moltes gràcies. I també tenim a dos de les superheroïnes que són Adela del Valle i Ares Lara, també benvingudes a les dos. Que es veguen bé les samarretes perquè aquí posa superheroïnes sí, el musical, això ja és fins i tot merchandising. Marga, per a la gent que li sonen les superheroïnes però que realment no les situa, explica'm-nos una mica quan i com neix aquest espectacle. Les superheroïnes, els personatges neixen el 2016 en el primer espectacle d'elles, que es deia així, Superheroïnes el musical, i de seguida va tenir molt èxit. Les primeres funcions es van emplenar a l'auditori, que ara parlem de 600 i escaig butaques, es va repetir el juny, es va repetir el setembre. Tant és així que, bé, com que estaven molt contents amb el projecte i per elles, que realment les actrius són, doncs, en aquell moment eren 6 noies, ara són 5, totes de la mateixa edat, que portaven molts anys estudiant teatre musical, doncs, com dic, com que anava molt bé el projecte, vam crear el segon espectacle de la saga amb els mateixos personatges, però passant una altra història diferent, que era el Nadal de les superheroïnes, que també va triomfar molt, oi, noies? I es va repetir l'any següent per Nadal una altra vegada. I ara ens hem decidit a crear el tercer espectacle de la saga, que és La volta al món de les superheroïnes. I a més el presenteu un cap de setmana, 23 i 24 de febrer, sí, tres funcions. Tres funcions, no? Exacte. Hem de dir que és teatre, és musical i fins i tot claqué. Sí, també hi ha claqué, hi ha les tres disciplines, elles estan formades. La veritat és que elles porten entre 9, ho dic bé, 9 anys, en el cas, per exemple, d'Ares formant-se, vull dir, gent que té 14 anys, en el cas de la 8, i de la resta, doncs, entre 9 i 8 anys formant-se dins del món del musical. Molt bé, bueno, doncs vinga, a veure. Ares, Adela, expliqueu-me una mica, perquè, clar, la primera vegada que us proposen de ser superheroïnes, què us va semblar la idea de dir... Bueno, és que nosaltres estarem a l'Escola de Teatre i posarem un grup d'interpretació musical i pues, la nostra directora i professora d'interpretació ens va dir que si volíem fer l'espectacle que es deia Superheroïnes i tot va començar en un exercici que cada un podia triar el personatge que ell volgués. Jo vaig triar de ser militar, i em dic extrem, i ella és supergirl. I a partir d'allí vam començar a fer uns exercicis i pues, allí va sortir les superheroïnes. Sí, va ser així. Ja tenies clar que volia ser una supergirl? Jo sí. Jo. És molt jo. És una mica extremadament pija i així, però sí. A mi m'agrada molt. Així, Marga, neix així, és a dir, que ella és així, d'una feina de creació de personatge a classe, triant-se elles
Jo tenia clar que el que volia era que fossin com uns herois de dibuixos. El primer superheroïnes, la història era que desapareixien de cop tots els dibuixos animats del món amb la gran crisi mundial que podia ser, que els xiquets no poguessin veure, o els pares aparcar-los davant de la televisió i que poguessin veure els dibuixos. I realment el que portava sempre té un missatge, superheroïnes, en aquell cas era fomentar la lectura. Fomentar la lectura. Llavors elles havien de ser heroïnes de sèries o de llibres. I cada una es va buscar, doncs això, es va pensar el seu personatge, i naturalment a partir d'aquí el vam treballar, el vam guionitzar, li vam donar un nom, li vam donar una imatge, i va sorgir la primera història. Per això diem al principi, ho parlàvem fora de micro, de dir, quan elles no estiguen, desapareixen les superheroïnes. Sí, a veure, es podrien substituir, perquè realment... A veure, les obres de teatre... El personatge ja ha agafat una entitat o una personalitat. Ja tenen, existeixen, i per això podem fer Shakespeare i fer-los de maneres molt diferents. Però jo personalment, en aquest cas, que al ser l'autora, prefereixo que quan elles... És una mica agraïment amb elles. Les superheroïnes són elles. I quan no estiguin, perquè estiguin, naturalment, elles són joves i cada una tirarà per la seva branca, que molta serà l'artística, a més, doncs desapareixeran, no passa res, hi ha altres projectes, segur. Expliqueu-me com esteu preparant este nou espectacle, perquè, clar, suposo que són molts assajos, moltes hores de dedicació, com lo viviu? Doncs amb moltes ganes, tenim moltíssimes ganes que això es faci realitat. I això, que estem molt contents, i molt d'esforç, dedicació, però com tenim una passió i unes ganes de fer-ho, crec que trau tot l'agobio i tot el que té detrás, clar. I suposo que arribant ja com aquell qui diu el tercer espectacle ja és diferent, no? Cada vegada, potser la primera vegada va costar una mica més, no? El primer espectacle, el segon ja el teníeu diferent, o cada vegada és diferent i és com un tornar a començar? És cada vegada diferent, l'únic que és igual és el personatge, que cada vegada vas descobrint coses del teu personatge, del seu caràcter, com camina i tot això, però si ho dius pels nervis, nosaltres sempre estem nerviosos abans d'una hora de teatre. I el diumenge, a les 6 de la tarda, com serà la tercera, per molt que sigui la tercera, igual estarem nervioses, però serà diferent i estarem més segures. Però sí, hi ha molt de treball i ens ho passem molt bé. Això és important. La volta al món de les superheroïnes, què passa? Sense fer un spoiler, però explica'm-nos abans una mica la història. Com deia, superheroïna sempre té un missatge. En aquest cas, el missatge final parla sobre l'amistat. Pensem que és molt... Elles estan... Superheroïnes ha crescut amb elles. És a dir, els personatges que també han evolucionat en aquest moment són més conegudes dins del seu món fictici. Cada una té més responsabilitat dins de la seva feina, perquè recordem que són extrem, que com diu és una militar dins del món. Ella és això, Supergirl, el món de la moda, la fama. Després tenim Izzy, que és la científica, Casey, que és una espia, i Cora, que era una animadora d'escola i que ara ja està a la universitat. Vull dir que elles evolucionen, també. El missatge és l'amistat, però la història és que estan desapareixent els colors del món. El món s'estan perdent el to, no? S'està tornant fosc, i elles han de recuperar les pedres de colors que es troben al llarg de diferents països del món per tornar-les a l'Arc de Sant Martí i que pugui tornar a donar llum a tot el món. Déu-n'hi-do, una història molt bonica. I això com... Perquè, clar, Marga, primer és la idea i després ja la desenvolupes. La desenvolupes a partir d'elles. Han de cantar, han de ballar, hi ha moltes coreografies. Estem parlant d'un espectacle per a xiquets i xiquetes de 13 a 12 anys. Bueno, de 3 a 12 anys. De 3 a 12 anys, vull dir, també és bastant ampli, vull dir, tens... Sí, però... Jo, a veure, a mi m'agrada molt escriure, he escrit i adaptat molts musicals infantils des de fa molts, molts anys, i sempre m'ha agradat donar-li aquest to de teatre, que a mi m'agrada més que infantil, familiar. És a dir, els espectacles que els adults que els estan veient també adquireixen un interès per ell, no és allò que estic acompanyant el xiquet, però a mi, si estic veient
una història molt simple, no, no és el cas, no? Vull dir, hi ha coses que els nens no entendran i entendran els adults, i hi ha coses que estan molt dedicades als nens dins del mateix espectacle. Bueno, no sé, a mi elles deien que els apassiona. A mi tinc la gran sort que treballo amb el que és la meva passió i m'agrada escriure teatre, m'agrada ensenyar teatre, m'agrada interpretar teatre i, bueno... Bueno, els assajos com van? Ara és Adela, com s'ha preparat l'estrena? Ho teniu tot preparat? A banda dels nervis, a banda dels nervis i així, ara ja treballeu ja contrarrelotge, no? Ara ja és una mica així... Però no sé, què és el que us costa més? Encara hi ha alguna coseta que dius, és que aquí he d'insistir més, eh? Bueno, no, no ho pots fer un assaig si o no te saps el text, o perquè treballes molt més ràpid i més fluid, si te saps el text, les cançons, les coreografies, i per res és això, l'únic que mos costa una mica és el text, però tot el demés va bé. A l'hora de cantar hi ha algun canvi de vestuari, alguna d'aquestes coses, tot això? Canvis, això, clar, i això es conjuga, els últims dies, i els últims dies venen aquelles maratons d'assajos de 8 hores, perquè, clar, vull dir, el vestuari està, però bueno, no està l'escenografia, perquè naturalment no pots muntar abans, has de muntar els últims dies, la mateixa setmana, i després, clar, el dia abans, el superdia... El musical sempre té un risc complicat, que és el so, i depenem molt del so, i suposo que els tècnics de la televisió que estan aquí ja m'entenen perfectament que és una part molt complicada, vull dir, ha de sonar molt bé. A nosaltres això és un repte, la il·luminació... Llavors, clar, el dia abans, sobretot, que és aquell dia maratonià de passar-te 7 hores al teatre perquè s'ha de conjugar tot això... Però durant aquestes 7 hores, nosaltres estem allí i ens ho passem molt bé. No, ja sé, ho veu de la manera que ho expliquen, de dir, a part de passió i a xalera, no?, se fa tot i llavors també això també arriba al públic, que vosaltres esteu disfrutant, vull dir que això també és molt important. I les coreografies, bé, són molt complicades o què? Bueno. N'hi ha alguna més fàcil, alguna menys? Sí, hi ha de tot, no? N'hi ha algunes amb grans reptes. No, no, per això. Penso que el públic xalarà. Xalarà, no? I a més, de la manera que ho expliqueu, és molt viu, no? Amb molts canvis molt ràpids. Molt ràpids, sí. Bueno, és una volta al món, és a dir, elles han de donar la volta, o sigui, no poden anar aquí, no, no, han d'anar endavant tota l'estona. I ens viatgem, bueno, podem desvetllar algun país, no? Vull dir, desvetllem que es viatja a l'oest americà, es viatja a Bombai, a Venècia, es viatja a llocs molt diferents, molt diversos. Ara veient, imaginant... Amb cultures molt diferents. Clar, llavors vol dir que la música, les coreografies, els vestuaris, tot ha de tindre un toc per a passar en aquests. Com diem, recomanable per a tota la família. Sí, sí, i tant, i tant, i tant. Doncs vinga, convidem a la gent. Les entrades ja estan a la venda. L'espectacle serà dissabte i diumenge, 23 i 24 de febrer. 23 a les 6 de la tarda i 24 diumenge amb funció matinal a les 12 i després a les 6 de la tarda. I les entrades a venda a l'Escola Municipal de Teatre de dilluns a dijous de 5 de la tarda a 8 i mitja. El que tingui previst anar, que vagi ja a adquirir les entrades, perquè llavors ja l'última setmana és sempre... I ja de dir... Sí. Ara, Adela, què podem dir a la gent que us està veient? Va, que tinc la càmera a disposició perquè us vinguin a veure. Vosaltres com a superheroïnes i protagonistes. Esperem que vingui tothom i que disfrutem molt del nostre espectacle, que l'estem fent amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Perfecte, doncs espero que us surti molt bé. Ja ho sabeu, 23 i 24 de febrer, la volta al món de les superheroïnes. Marga, Adela, Ares, gràcies. A vosaltres. Ja continuem, que surti molt bé. Nosaltres també continuem i anem avançant i, com sempre, anem amb aquest espai que ens ofereix Amado Cebolla. Per a ell, aquest espai s'anomena Ebrejant, és a dir, que ens va descobrint diferents parts del nostre delta. En aquest cas, avui es troba en una vila marinera. Saben a quina? Doncs a l'Ampolla. Amado, és així, no? Estàs avui situat a l'Ampolla. Bon dia. Sí, me trobo a la ciutat marinera de l'Ampolla, aquesta ciutat que mos fascina a tothom a l'estiu, però que continua sent bonica a l'hivern. Fixa't quina panoràmica tenim ara mateix aquí al costat de la mar. I tenim que agrair a Marc Colomines, un pescador molt jove de la petita ciutat marinera de l'Ampolla, que ens ha ajudat a
facilitar-nos pues, aquest treball i que ens ha fet muntar a la seva barca. Són dies d'hivern molt cru. Aquí a l'Ampolla, pues, a l'hivern, la veritat és pues, que se té que sortir igual a la mar a pescar. A l'estiu ja és una altra història. És turisme, és en restauració, és a platja, però a l'hivern els pescadors tenen que sortir a la mar a guanyar-se el pa i, malauradament, tinc que dir que estos dies pues, faixa i no caixa perquè ha fet molt, molt, molt de vent de dalt, sobretot este final de febrer i tenen que sortir, però no poden sortir. Estan ara en l'època del polp i fins al mes de juny, que no tindran la vida, continuaran sortint amb les barques per poder pescar aquest peix. La veritat que no me l'han donat cap per ensenyar-te, perquè sempre t'ensenyo quatre cosetes, però avui no en tenim cap per facilitar. Però sí, aquesta fantàstica panoràmica que tenim ara mateix, aquest matí, aquí a l'Ampolla, on hem vingut a poder ensenyar-te pues, una altra de les ciutats marineres i un altre raconet on està la gent de Canal T. Així és que et deixo. No anem a prendre el bany, sinó que ara anem a fer pues, un bon caldet i, si no, un bon esmorzar. Així aprofitarem aquesta estada a l'Ampolla. Vinga, Lluïsa, fins demà. Gràcies, fins demà. Fins demà, Amado, que ens tornarà a descobrir, tornarà a fer aquest passeig mentre va hebrejant. I continuem perquè encara acabem avui també d'una forma musical, perquè volem estrenar un videoclip de la gent de Mascarats que tot just acaba de publicar el seu segon treball, Distopia. Tenim a l'altra banda del fil telefònic amb una de les integrants, que és la Maria Mingorans. Maria, benvinguda al Plaça Major. Hola, benvinguda. Què tal, com estem? Bé? D'estrena, no? Este 2019? Sí, d'estrena. Si haguéssim de fer una breu història de Mascarats, de com neix i com arribeu, perquè com aquell qui diu, vau néixer el 2017 i després ja ara el 2019 teniu el segon treball, com podríem fer una miqueta de breu resum de la vostra història, de la formació? Sí, a veure, Mascarats realment encara és més antic que del 2017. Naix amb un grup d'amics, però cada vegada busca professionalitzar-se més. I jo, bueno, jo sóc una incorporació bastant recent, fa cosa d'un any que ja estic, i el que és l'estil musical també ha anat evolucionant, no? Sobretot pues, destaca el reggae, el rock i també l'ska. Al principi era un grup bastant ska, d'ska clàssic, però ara sobretot destaquen el reggae i el rock. Hem de dir que... Naixeu a la Sénia, no? Però incorporeu pues, gent de totes les Terres de l'Ebre i fins i tot del nord del País Valencià. Sí, de fet, ara la formació són tots seniencs i senienques, a excepció del guitarra, que sí que és d'un poble del nord de Castelló. Però sí que han mantingut aquesta essència de que siguem músics del territori, o s'ha intentat que sigui així. El primer treball, i ara, en aquest 2019, com aquell que diu, l'estreneu amb un segon treball, Distopia. Què ha canviat? Què ha variat? És una mica l'estil que dius tu? Les lletres també han evolucionat? Sí, a veure, l'estil respecte al CD anterior, de Trencarem l'imaginari, ve a ser una mica el mateix, no? Continua amb el reggae i amb el rock, però possiblement veiem temes més clarament riguis i més clarament rock, no? I a més incorpora Scratches, que ha estat una col·laboració d'un DJ, de DJ Monca, llavors sí que ha evolucionat l'estil, no? Uh-huh. En aquest sentit. Són 10 cançons i una miqueta més crítiques, podríem dir? Bueno, el missatge crític sempre ha acompanyat a Mascarats. Uh-huh. Sempre ha estat part de l'agrupació aquesta, no? Reivindicar la necessitat de canviar el rumb que portem com a societat. Distopia, això ho remarca molt, al llarg de totes les cançons se veu això, i pot semblar una mica inclús catastrofista en aquest sentit, però també destaca l'esperança de com a societat encara podem fer alguna cosa, no? Hem de fer front a aquestes injustícies. L'any passat, el 2018, vau sonar moltíssim amb Els carrers seran sempre nostres. Sí,
La veritat és que la rebuda va ser impressionant. El videoclip va tenir moltes visites i fins i tot el documental posterior que es va fer també l'hem pogut portar a diferents llocs, casals, discutir-ho amb altra gent, i la veritat que estem molt contentes d'aquest treball, no només per la rebuda, sinó pel que significa i perquè creiem que és important seguir reivindicant l'esperit de l'1 d'octubre, no? Nosaltres volíem tindre-us aquí al Plaça Major amb l'excusa de poder passar i així entre tots compartir aquest nou videoclip de Portes sense pany. Què podrem veure? Què hi ha de diferent en aquest videoclip, Maria? Bueno, aquest videoclip és molt, podríem dir, molt emocional, no? Molt sentimental. Jo crec que toca la fibra, que els músics la vivim d'esta forma, ens emocionem molt, però no deixa de posar també el punt de mira en la crítica, no? La crítica en esta Europa que nosaltres diem de formigó, que no dona refugi a persones que ho necessiten, no? I a més aquest videoclip és diferent perquè, bueno, no sortim els integrants de la banda, senzillament surt una història d'uns xiquets que viuen aquesta situació, no? I crec que toca molt la fibra, i el que volem amb aquest videoclip és, doncs, sensibilitzar a la gent respecte a aquest tema, no? Maria, moltíssimes felicitats pel treball, a continuar lluitant i a continuar creixent, i fins una altra, llavors a veure si podeu vindre aquí a estar amb nosaltres al plató del Plaça Major. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres acabem, doncs, amb aquest videoclip Portes sense pany del segon treball Distopia d'aquesta formació senienca Mascarats. Adéu-siau. Son de bala, sino canto de...